senyora, no plega, no es cansa de treballar? Dic, perdoni, ni plego ni em canso de treballar. Si estic fent una cosa que m'agrada, que m'encanta, poder parlar amb les senyores. Si vosaltres el que feu, ho feu a gust, sereu uns bons treballadors d'allò que feu. I l'himne del Barça. És el meu amor platònic. El meu marit em va fer perdre la insígnia, però ja el 25 ja l'havia fet abans que jo perdés el número de sòcia. Ell no va voler que hi anés més perquè tenia que estar per les niñas. Si m'ho hagués dit ara. De cap manera. Jo vaig al camp, era molt autoritari. No siguis així, tu, que no cal manar a les dones. No vaig recuperar el número, vaig tornar a ser sòcia. Jo tindria menys dels 50, imagina't. Però ara, amb els 125 anys que he fet de fundació, vam fer una festa molt maca al Palau de la Música. Em van fer anar a l'escenari, hi havia la sotspresidenta i el sotpresident. Miri, senyora Quintana, o Núria, que te'l mereixes molt, que has estit, que és veritat que vas ser soci, la va posar. Jo, tothom aplaudint, jo faig així. I li vaig tirar un petó a menjar a la porta. Perquè després ja ens hem conèixer després. Hem passat temporades molt bones. I ja no parlo de les dolentes, que no cal parlar-ne, perquè en Franco ens volia abolir. Jo allà a les Corts, podíem dir, visca Catalunya i visca el Barça. I els grisos per allà.